voler ser polític? Home, no és que... Això no és una vocació, això és... La gent mateixa t'impulsa a ser polític. La gent mateixa veu que la feina que estàs fent, perquè jo treballava a l'Hospital de la Ribera, i la gent el que li interessava era veure que la meva feina li agradava com estava fent i tal, i això podia traslladar a la política. I entonces me vaig decidir i vaig pegar el pas de fer un partit i presentar-me. No va ser per tu, va ser per la persona... Sí, va ser per la mateixa persona i dir, pues podies presentar-te, podies... Clar, perquè ser polític local no és el mateix que ser polític a nivell nacional, a nivell autonòmic. Ser polític local és governar el teu ajuntament, el teu ajuntament de Sueca, com si governara aquesta casa, saps? No és tan complicat com ser polític a nivell nacional. Ja, molt bé. Entonces sí que ell treballava a l'Hospital de la Ribera, però quan la gent veia que ho feia molt bé... Bé, molt bé tampoc. Bueno, com era ser alcalde, molt bé. Responsable per poder pensar. Muy bien. Que xulo. Polític, vale. Estaves nerviós en les eleccions? En les eleccions actuals, quan te triaren com a president? No estava nerviós perquè jo nunca ni mai m'esperava així. A veure, tu que escrius més ràpid. Nunca ja m'esperava, no estava gens nerviós. Però, o sea, tu vas voler, o sea, participar en això? Sí, vaig voler participar, clar, perquè ara pegues el pas, és que en totes les conseqüències. Hi ha un dicho que diu, a lo hecho pecho, que vaig pegar el pas en totes les conseqüències i tota la casualitat o els resultats que se donaren va ser possibilitar que jo fos l'alcalde. Que pots apuntar. Va, tercera pregunta. Gràcies a la influència de quines persones vas poder ser polític? Pues, te diré, jo tota la vida he estat dins de la política, però a la sombra. A la sombra. Jo no estava mai donant la cara com a regidor, ni com a responsable de ningú partit, sinó jo treballava per un partit que m'agradava i entonces treballava a la sombra. Anava a les reunions, donava les meves opinions, i a raïs d'ahir la gent mateixa que estava acompanyant em deia, pues podries presentar-te. I a raïs d'ahir anar la cosa agarrant cos, me tocaren des de València i ja sense jo ningú ànimo de presentar-me ni res, me tocaren i me digueren que per favor havien pensat en mi per presentar-me. I ahir és començat tot. He començat tota la meva trajectòria. Hòstia, que xulo. Te molaria ser alcalde? Pues sí, Javier. Mario se tots. Sí, a mi no? No, sí, clar. Bueno. De protagonista. Sí, que està en xino. Qué bonita la casa esta. Sí, tant. No coneix que ni no la porta. Molt bé. Quin va ser el primer acte que vas fer després de ser alcalde? El primer acte me'n recordo perfectament que va ser Pica primer. anar a la residència de la tercera edat a fer-li un homenatge a una dona que complia 100 anys. Sí? Sí. I que va ser el primer acte que vaig fer com a alcalde. Com a alcalde. Allà. Que guai. Pues sí. Pues madre meva. 100 anys. Te molaria viure 100 anys? Sí. Un símbol. Quin missatge diries a tots els lectors d'esta revista? Quina revista com es diu? Splash. És la de l'escola. De l'escola. Bueno, és una secció que hem És fet. És per tota l'escola o pel vostre grup només? No, és per tota l'escola i la fem nosaltres i nosaltres consiguem Splash. I tenim una web i tot. El missatge que us diria és que, sobretot que estudieu al mundo, sobretot que feu cas als professors, als vostres monitors, que feu cas,
i que no perdeu l'esperança de que el nostre país tornarà a ser tan gran com ha sigut i sobretot vosaltres, els joves i els xiquets com vosaltres, que sou el futur, teniu que estar preparats perquè Espanya o perquè Sueca, parlem de Sueca, perquè Sueca torni a ser el poble tan bonico que ha sigut. I que vosaltres sou els que teniu que ficar les bases. Vosaltres ara esteu ficant les bases per fer una Sueca gran. Això n'hi ha que creure-s'ho, perquè mentre tu estàs estudiant i tal... Tu no acabes d'imaginar-te això, però vosaltres, jo que estic al meu final de la carrera, perquè ja som majors, no? Doncs vosaltres teniu que ser el relevo nostre, i el relevo teniu que estar preparats, teniu que estar estudiant un tot, perquè l'època que anem a viure ara no és la mateixa que vaig viure quan érem amb vosaltres. És una època plena de dificultats, és una època molt tormentosa, i però no degueu perdre l'esperança en la vida. L'esperança no la perdeu mai. I sobretot aneu en alegria pel carrer. Tingueu que saber que teniu que tenir formació, sobretot bàsica. Sobretot bàsica me referís que sapigueu distingir en quin moment esteu. Sapigueu distingir que hi ha persones majors que teniu que tenir respecte, els mestres teniu que tenir respecte, teniu que saber que esteu ensenyant-se, teniu que saber que esteu ensenyant-se, que el vostre futur... Esteu ficant una semilla ahí dins que en acabant vos valdrà un muntó. Recordeu les paraules i veureu, com d'ací 40 anys se'n recordareu que heu estat parlant per l'alcalde, que no sé jo, que heu estat parlant amb l'alcalde i vos dava els teus consells. Saps? Els pares, hi ha que tractar-los com a tal, hi ha que voler-los, hi ha els vostres germans... Com si foren... Exacte. Com es trien a les persones que desfilen en la cabalgata de Reis Mags? Com es trien a les persones? Sí, perquè en la cabalgata de Reis Mags apareix molta gent ballant i tots, però aquesta gent antes ha sigut triar i com han triat? Les contraten, no? Sí, hi ha grupos que es dediquen, hi ha empreses que es dediquen a fer desfiles d'estos. Tipo el circo. Claro, tu contrates una empresa i aquesta empresa s'encarrega de fer tota l'exhibició que fan, tota l'exhibició de ball, tota l'exhibició que fan de jocs, tot això. Nosaltres no ho fem, ho fa una empresa, saps? 7 minuts. Voleu aconseguir el ball. No. Ni quines persones el van ajudar, però... Ells el fan com ells volen. Claro, nosaltres contratem i ens diuen ¿a vostè els pareix que fem això? Sí, pues som altas diners, tal, de acuerdo, o no de acuerdo, voldria que fos així o voldria que fos allà. Però fan pantetín de la gent. Clar, però ell el que vol dir, el que vol dir ell que si triem vosaltres aquestes persones, no, nosaltres no les triem, les tria l'empresa que es dedica a això. Nosaltres contratem a aquesta empresa. Tens una vida molt estressada? Pues és una vida molt complicada i que li tens que dedicar les 24 hores al dia. Les 24. Les 24 hores. I no dors? Dors, però saps que en qualsevol moment de la nit te poden despertar. Al donar-te o una alegria o normalment un llibre. Llibres. Normalment hi ha alguna persona que ha tingut un accident, algun piso que s'ha encès, que s'han pillat a algú robant, exacte, entonces te desperten, portant. Tens fills? Tinc 2 fills, sí. Com se diuen? Un se diu Salvador i l'altre Carlos. Quin monument de Sueca és el que més t'agrada? El monument? Ajuntament. M'agraden molts, però tinc un especial carinyo a la Muntanya dels Sants. Tots. Això és molt Sí, bo. bueno, perquè això és monument, sí, perquè és la iglesia. A part de ser un monument natural, Sí. nosaltres li hem ficat una cosa artificial ahí, però que s'ha quedat molt bonica. De fet, ara l'han restaurat i l'han deixat conforme estava fa 200 anys. Si tu vas allí veus coses antigues, però són antigues, però són com eren fa 200 anys. Saps el que vull dir? O sigui, les han deixat, les han restaurat, s'han quedat antigues, però són com fa 200 anys que estaven. I molt bonic.
Normal. Quines persones t'ajuden a fer el teu treball? Pues així l'Ajuntament hi ha uns funcionaris que són els que es dediquen, els funcionaris, els tècnics de l'Ajuntament, que es dediquen a portar la feina de l'Ajuntament en el dia a dia de l'Ajuntament. I nosaltres ens reunim tots els dilluns l'equip de govern, que som els que prenem les decisions. Ja. Com per exemple, decisions en quin aspecte tindríeu que prendre una decisió? Pues a veure, per exemple, un exemple fàcil, no? Ara anem a remodelar la plaça, que tu saps que amorrar la plaça, no? Sí, ara millor, perquè és que... Entonces, jo creuria que la plaça no estava bé, presento el projecte, ho dic a l'Ajuntament de Govern, l'Ajuntament s'aprova, entonces parla en urbanisme, que hi ha un departament que diu urbanisme, i ells me tenen que dir com ho he de fer, com s'ha de fer. I això és que m'ajuden a fer totes les coses. Tu presentes la idea i ells faran... Eso, muy bien, xoca-la. Sí que m'has agarrat la idea. Així és. Molt bé, doncs moltes gràcies perquè... Espera. A veure, tinc l'entendiment també. De què partit polític eres? Jo soc independent. Molt bé. Un grup polític que es diu Grup Independent. El teu grup. Que està inscrit en el registre del Ministeri de l'Interior, està legalment, està formalitzat legalment, i és com si fos el Partit Popular, el Partit Socialista, el que passa que es diu el Grup Independent de Sueca. Una cosa. Sí, acaba. I quan això... No, tira. Sí. Com la muntanyeta de Sanse, n'hi ha un moment en què no formava part de ningú i gràcies a algunes persones se va poder fer que formara part de Sueca. Entonces, aquestes persones, què van ser? O tu sabries? No, això és una muntanya que està dins del terme municipal de Sueca. Sí que perteneixia a Sueca. Claro, el mateix que perteneix a Sueca, les Palmeres, i el Perelló, i el Maret, i Vega de Mar, i la Llassa, tot això perteneix al terme municipal de Sueca. Tenim nosaltres una cosa molt gran. Tu saps el que és una fanecà? Sí, un camp. 1.000 hectàrees. No, una fanecà són 531 metres. Una hectàrea, no t'ho vols dir, són 12 fanecars. Són 10.000 metres. Uf, 10.000 metres. 10 quilòmetres. I Sueca té més de 100.000 fanecars. Més de 100.000, o sigui, que és gran. Tots els camps d'arròs que n'hi ha, i tot. Això perteneix al terme municipal Sueca. de Sueca. I la Montaña dels Sants està dins del terme de Sueca, perteneixia a Sueca. Llegint el tot costa creure que estem en la Ribera Baixa i que la Ribera Alta Me'l arribaria a ser el més gran. Tan mal que més pobres. Ja. Bueno, doncs moltes Bueno, gràcies. aquesta ha sigut la nostra entrevista. Gràcies a vosaltres, molt bé. Quan necessiteu alguna cosa, aquí estic per atendre-vos.